Aquest dissabte s'ha inaugurat al pavelló Impacte de Balaguer l'escultura entre parèntesi de l'artista local Josep Mateu. Es tracta d'una peça abstracta dels anys 90 de grans dimensions feta amb materials recuperats, bàsicament fustes i ferros. Ho ha explicat durant l'acte inaugural el seu propi autor, Josep Mateu, que també s'ha mostrat molt satisfet perquè aquesta sigui una de les peces del Forma Espais d'Art Contemporani que quedarà de forma permanent aquí a la ciutat. Aquestes obres són obres obertes. Difícilment i podem trobar similitud amb alguna figura concreta de la realitat, per dir-ho així. És el que en podríem dir una obra o un art abstracte, en el que hi juguen més els elements compositius, els materials, els elements formals per si mateixos, que les referències que es puguin fer a figures concretes. Clar, el problema en aquests casos és buscar-hi o trobar-hi o explicar el significat. Sí, de fet és una obra de fa 30 anys, o sigui que té ja una edat. En aquell moment treballava molt amb materials d'aquest tipus, de materials reutilitzats, de recuperació, en aquest cas són materials pràcticament industrials, de naus industrials velles, desmuntades, que per mi doncs, li donen una certa calidesa i fins i tot una significació, més enllà de la forma que pugui tenir, una significació que lligue amb la utilització antiga d'aquests llocs. Manté com un cert esperit d'aquests llocs, diguem-ho així, no? I a la vegada el treball ha estat un treball essencialment artesanal. El Forma finalitza aquest cap de setmana després que hagi rebut la visita de més de 300 escolars de tota la ciutat i també de fora, així com de públic divers arribat de diferents punts de Catalunya, cosa que valoren de forma molt positiva des de l'àrea de cultura, des de la qual ja pensen en una segona edició del Forma. Bé, una valoració molt positiva perquè era un esdeveniment que és nou a la ciutat i que per tant sí que el teníem molt... Imaginàvem com havia de ser, però hi havia moltes incerteses i bé, tot era terreny desconegut en aquest sentit. I molt contents per la participació que hi ha hagut, sobretot dels centres escolars, el gran nombre de visitants que han vingut, això sí que ho hem pogut copsar, que hi ha hagut molta gent de fora que amb l'excusa del Forma ha vingut a Balaguer i ha conegut espais patrimonials que desconeixia. I bé, en general, la ciutadania de Balaguer sí que hem vist que s'hi ha volcat a les visites dels diumenges, a les residències d'avis ens comentaven aquesta setmana passada doncs, que de cara a l'any que ve ja voldrien participar i bé, molt contents perquè crec que l'objectiu s'ha assolit, que és treure l'art contemporani dels museus, de les sales, portar-lo al carrer i arribar amb aquests públics que potser no participarien d'un esdeveniment d'aquestes característiques si es fes en llocs tancats. El Forma compta amb 10 intervencions artístiques que es poden veure encara fins aquest diumenge, 24 d'octubre, per lliure, o també a través de les visites comentades que cada diumenge ha fet la comissària de la mostra, Irma Secanell. Aquest diumenge tindrà lloc la darrera, com sempre, a les 11 del matí, i les visites han comptat cada setmana amb una mitjana d'unes 25 persones que han vingut expressament a Balaguer a veure les intervencions artístiques, cosa que els ha servit també per conèixer la ciutat i el seu patrimoni. Bé, en aquest cas s'inaugura la peça aquesta i jo crec que lliga molt amb el tema del Forma, que a més ha vingut per quedar-se. És una peça que es vol ficar en un espai públic, en un espai on es democratitzi en certa manera l'accés a la cultura, no perquè sigui un pavelló esportiu i que facis fires a aquest extent de poder tindre peces, diguem-ne, d'art, i per tant en aquest cas crec que l'espai és ideal. I a més quedarà, diguem-ne, com a primer record, diguem-ne, d'aquest primer Forma, que el que ha aconseguit és doncs, que molta gent se mobilitzés per llocs on habitualment potser no hi va tant gent de Balaguer com gent de fora, i el que s'ha volgut és això, no? Ajudar a la gent de la ciutat a perdre la por a l'art contemporani i simultàniament atraure a gent d'altres llocs que pugui vindre aquí doncs, a descobrir també patrimoni que tenim i altres coses que tenim via l'art contemporani, que és el que en principi els ha lligat. Hem tingut col·laboracions, tots els tècnics de la casa, i tot s'ha encarat prou bé com per poder pensar que això ha vingut per quedar-se. El Forma va néixer, entre altres objectius, com un esdeveniment que pretenia transformar la ciutat en un gran museu d'art contemporani i amb un tema concret com a fil conductor, la idea de la mort de la ciutat a mans de la globalització.
A banda de les intervencions artístiques en carrers i espais patrimonials de Balaguer, com l'església de Santa Maria o el claustre de Sant Domènec, ha comptat amb diverses activitats paral·leles, com una taula rodona, en la qual es van tractar temes entorn la ciutat, l'art contemporani i el patrimoni, així com també la visita a planta de Fundació Soriguer, per a la qual es van esgotar les entrades dies abans de l'activitat. També hi ha hagut diferents performances a la plaça del Pou i a la Reguereta.